del mondo qua di fuori non c'è traccia. E dicono che è meglio che è così. Ma non dimentico la faccia di chi mi ha preso e mi ha sbattuto qui. E questa luce intorno è di innocenza e verità. Ogni giorno è il giorno, benedetto il giorno che uscirò da qua. E dicono che un uomo può sbagliare e certi errori costano parecchio, ma quando il sole passa lungo il muro io mi ci vedo come in uno specchio. E questa luce intorno è di innocenza e verità. Hem aconseguit fer allò que tantes vegades hem intentat i ho hem fet amb nota. Ha guanyat el sí, clarament el no. Ningú pot dir que no tenim un mandat democràtic i ningú pot dir de cap de les maneres que a partir d'ara ja no tenim autoritat, ja no tenim legitimitat per fer tot allò que volem fer. Ningú ho pot dir. L'admirat, recomanable Gaziel deia, i m'ho aplico, soc fal·lible però insubornable. Moltíssimes gràcies, assumeixo l'encàrrec del Parlament de Catalunya amb un gran honor. Visca Catalunya! Aquesta experiència és irreversible. No sabem què passarà durant els propers dies, les properes setmanes, els propers temps, però el que és... Vull ser l'últim ferit per bala de goma a l'estat espanyol. Ja està? Que bé. La resolució de la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc. Benvolguts compatriotes, les meves primeres paraules després de sortir de Nick Münster és per agrair-vos a tots un agraïment que mai podré pagar, la solidaritat i l'afecte, la vostra persistència que heu demostrat tots aquests dies. Veritablement, els centenars i centenars de cartes que he anat rebent, que espero tenir l'oportunitat de poder respondre totes, han representat una veritable llum en aquests dies de foscor. Continuem més forts que mai, continuem més decidits que mai, seguint la nostra via, la via catalana, la via no violenta, la via de demanar l'exercici de drets democràtics. I per això, també, el que vull dir en aquests moments és exigir a les autoritats espanyoles la immediata llibertat, l'immediat alliberament de tots els companys i companyes que encara són injustament a les presons espanyoles. Estan acusats de delictes que no hem comès, com ja s'està demostrant a través de diverses instàncies de justícia en diversos països europeus. No estem davant d'un cas de rebel·lió, no estem davant d'un cas de malversació de fons ni de res que se li assembli. Estem d'un cas polític, davant d'un cas polític que demana, finalment, que el govern espanyol s'assegui en una taula de negociació, que comenci a parlar amb els líders polítics catalans que hem estat escollits per fer-ho i que faci d'una vegada política i que deixi d'utilitzar el Codi Penal per resoldre una qüestió que és estrictament política. Molt de coratge a tots plegats, continuem, seguirem endavant. És un camí llarg, però és un camí que només té un final possible, que és la nostra victòria. Moltíssimes gràcies.